Soc Alejandro Pérez, soc un xiquet d'Alacant, també del municipi d'Alacant, soc d'Alacant ciutat. Eh, ma- eh, la meua passió fonamentalment és jugar a futbol. També m'agrada estar amb els meus amics, divertir-me amb la meua núvia i moltes coses més. Soc un xiquet extrovertit amb moltes ganes d'aprendre, especialment en valencià, perquè, per exemple, a la meva casa i al meu voltant no es parla gens, però jo sempre he tingut un nivell acceptable de valencià. És veritat que no sóc valenciano parlant, però m'agrada molt la llengua. Estic estudiant magisteri de primària a la Universitat d'Alacant. Estic al tercer curs i he finalitzat les pràctiques fa poc de temps. M'han agradat molt i les meves expectatives en un futur és dedicar-me a aquesta professió amb molta passió i amb molta força per, per fer que els xiquets siguin capaços d'evolucionar i de ser millors persones i, si pot ser, millors estudiants.